Quines hores, quin és el seu horari que ve aquí? Horaris de les 7 del matí a les 3 de la tarda. Quin tipus de clients venen aquí, de quines edats? Durant la setmana, gent gran, gent del barri, alguna gent jove. El divendres i el dissabte venen els pares de família més joves. La seva opinió sobre el mercat? Doncs molt bona. Si no me guanyo la vida, doncs molt bé. I és un negoci familiar o...? És un negoci familiar. Continua la tercera. D'on són els proveïdors que porten? Jo tinc vedella de la part de Girona i el xai és de la part de Fontós. I quina varietat de productes té? Ja t'ho dic, vedella i xai. Les de sota. Aquestes. Com ha canviat el... Porta aquí tota la vida Sí, i creu que ha canviat el mercat? molt. I en quins aspectes? Home, doncs que ve menys gent, perquè els horaris són diferents als dels súpers, però bueno, això canviarà. I com afronten la possible remodelació? Amb molta esperança. I en els anys ha canviat la varietat de productes? No, sempre ha sigut el mateix. Vale. Bueno, doncs ja està.